Agrair-vos a tots la vostra assistència i bueno, recalcar això, no? De que hem d'avançar en continuar amb aquesta comunitat en pràctiques que tenim, sobretot compartint el nostre coneixement i les nostres dubtes amb operadors jurídics que venen a les nostres jornades i resolen també o compartint els dubtes, no? Sobretot. I bé, jo crec que anem en la bona línia, en el bon camí per millorar la nostra pràctica professional. Moltes gràcies i ens veiem l'any que ve.